Bé, bon dia a totes. Jo crec que farem algunes reflexions que hauran estat anticipades o que són compartides amb la primera taula, tot i que fos espai municipalista i es podria pensar doncs, que té poc a veure amb altres nivells institucionals, una reflexió que es fa des dels moviments, però jo crec que hi ha una part de l'agenda de reptes o de debilitats o de límits que són compartits. En primer lloc, la reflexió que fem entre la relació, el binomi o la confrontació o l'encaix o el que sigui entre moviments populars i institucions, nosaltres com a mínim podem fer la reflexió en relació a institucions municipalistes i àmbit autonòmic, perquè hi ha altres nivells institucionals, segurament molt més poderosos a nivell competencial que aquests dos nivells, que nosaltres d'alguna manera no coneixem. I per tant, quan parlem de la reflexió des de les institucions, que tinguem al cap que nosaltres, per exemple, no estem en institucions europees, no estem en institucions estatals i, per tant, ens movem a aquest nivell. I de l'altra, que quan parlem de moviments populars, jo crec que parlem de moviments populars per no haver de fer l'esforç de definir què són els moviments populars i fer veure que tot ens entenem en relació a què estem dient. Segurament podríem aprofundir en el debat de què estem considerant en aquest moment moviments populars o com han evolucionat els moviments populars, és com si tots entenem el mateix quan abordem, no?, doncs aquesta nomenclatura. En tot cas, perquè ens entenguem des d'on com a mínim jo faré l'aportació, moviments populars serien aquells en els que d'una o altra manera l'esquerra independentista en totes les seves expressions i participem amb més o menys intensitat. Seria estrany que poguéssim parlar d'un moviment popular en el que nosaltres no hi som de cap manera o hi som absolutament absents. Per tant, una mica el paràmetre seria aquest. No? En primer lloc, i perquè a mi se'm va demanar sobretot que fes la reflexió del que havia estat la nostra experiència en la passada legislatura autonòmica, com recordareu la legislatura de la CUP bona, i la relació que vam establir en aquell moment amb l'àmbit dels moviments. No? Però unes breus reflexions respecte a l'arquitectura institucional per després passar a parlar específicament del capítol dels moviments populars. En primer lloc, recordar que nosaltres tenim una arquitectura institucional en la que en el seu disseny expressament es defineixen els partits polítics com l'actor a partir del qual vehicular la participació política. Hi ha altres maneres de concebre la participació política en una lògica institucional, però el nostre sistema restringeix els partits polítics en l'esfera de la corretja de transmissió cap a les institucions. Dic perquè tinguem present que hi ha altres maneres de concebre les institucions, però les que tenim són així. La participació, per tant, s'ha de vehicular a través d'aquests. Nosaltres podem plantejar que els partits assumeixin les nostres demandes, però en tot cas hem d'aconseguir que els partits assumeixin les nostres demandes. Podem fer fins i tot una iniciativa legislativa popular, però hem d'aconseguir que els partits en la seva majoria la recolzin, perquè si no, malgrat haver aconseguit el suport sobrat al carrer, si no el tenim a l'esfera institucional, tampoc haurà servit de res. També jo crec que cal tenir present, i les companyes abans ho comentàveu, la pèrdua progressiva de poder en les institucions. Jo crec que a vegades també analitzem un poc aquest factor i obviem que en el cicle dels últims 15 anys, sobretot, les institucions municipals, les institucions autonòmiques han tingut una pèrdua absoluta de poder en pro, en favor d'altres nivells institucionals, sobretot de l'àmbit europeu. Hi ha qüestions cabdals que no es poden legislar aquest nivell i sobretot en favor d'altres organismes, d'altres estaments, de tribunals d'arbitratge que pengin de convenis internacionals o directament de lobbies o de multinacionals. No? I a vegades nosaltres jo crec que tenim també el repte de fer l'anàlisi o la crítica a les institucions tenint en compte que són nivells que han perdut poder i que segurament haurem de complementar la nostra anàlisi respecte a les institucions tenint en compte això. No? I en últim lloc, també s'apuntava en l'anterior taula, que segurament hem d'articular la triangular. Institucions, moviments populars, mitjans de comunicació o àmbit informatiu o àmbit comunicatiu. Estranyament podem entendre la tensió o la relació que s'estableix entre institucions i moviments populars si no entenem el pes i l'impacte que té la difusió informativa en qualsevol lluita i com això acaba condicionant moltíssim la relació que hi ha entre un i altre àmbit. No? En relació als moviments populars, què podríem dir? Doncs que en primer lloc és molt estrany que assistim a un moviment popular que no tingui voluntat d'incidir en les polítiques públiques. Forma part del seu ADN, podríem dir així, que d'una o altra manera pretengui incidir, ja sigui en l'executiu directament o en el legislatiu. Però és la voluntat.
Una altra de les voluntats és clarament que la seva reivindicació tingui un espai en l'àmbit informatiu, tingui difusió i que, per tant, és habitual que els moviments populars també busquin titulars, també busquin tenir un forat en l'agenda política i mediàtica, i és veritat que la institució pot contribuir a facilitar aquesta cobertura informativa, aquesta cobertura mediàtica, la conservació d'aquest titular per donar ressò a la demanda que es busca. No? També és veritat que sovint la dinàmica de queixar-nos de la institució, que sigui de forma inconscient, ens porta a buscar la solució amb la mateixa institució. És a dir, ens queixem que la institució no resol, però pensem que la institució hauria de resoldre. I per tant no acabem de desfer tampoc aquest binomi, malgrat que indiquem la institució amb tota la raó. Sovint també veiem que des dels moviments populars el que analitzem és que el problema no és la institució en si, sinó que aquells que les ocupen de forma majoritària no atenen les nostres demandes. Però que això no vol dir que no segueixi sent l'objectiu que la institució tingui les nostres demandes. Per tant, hem de distingir d'alguna manera quan el problema és l'arquitectura institucional en si mateixa respecte a quan el problema és qui està ostentant la representació de forma majoritària en aquesta institució, perquè no és el mateix un tipus de problemàtica que l'altre. En uns casos podrem defensar que nosaltres, la nostra representació, ocupi les institucions per atendre les nostres demandes, en l'altre hem d'identificar que malgrat nosaltres estiguéssim governant les institucions, tampoc podríem satisfer aquelles demandes, estem parlant d'experiències diferents. Atenant una mica en qüestions concretes, dir que la passada legislatura, justament el pas de la CUP Alternativa d'Esquerres al Parlament, va generar a final de legislatura un treball que era un veu al Parlament, que era una mica de balanç del que s'havia fet des de la perspectiva del grup parlamentari, però que hi havia un capitulat que justament el que feia és donar veu a entitats i a moviments populars a les que s'havia treballat, per tant que avaluessin la nostra tasca. Això que hauria de ser no només gens estrany, sinó que segurament hauria de ser obligat que es fes balanç de la feina feta, que es poguessin retre comptes de forma pública, doncs paradoxalment no hi ha cap precedent de cap grup parlamentari que hagi fet un treball similar en aquest sentit, i mira que porten anys a les institucions. Va ser la CUP Alternativa d'Esquerres que per primera vegada va fer aquest treball. I què ens trobem? Doncs que totes les entitats que van i moviments que van tenir a bé participar doncs, en aquest treball de On veu el Parlament, coincidien en identificar tres virtuts del que havia facilitat d'ocupar el Parlament. Una, s'havia aconseguit informació que s'havia doncs, obtingut arran de que la CUP havia sigut la corretja de transmissió i l'havia activat de dins de la institució o d'altres àmbits. Dos, s'havia donat veu a les seves reivindicacions, a les seves demandes, a les seves protestes. I tres, s'havia d'alguna manera assumir, no només s'havia donat veu, sinó que s'havia assumit aquella lluita, aquella reivindicació, doncs en pròpia persona n'hem dit a la representació de l'esquerra independentista al Parlament. És curiós que no trobem crítiques salvatges, trobem entitats o moviments que prefereixen no participar de l'UFRA perquè no volen que se les pugui identificar en clau partidista amb una formació política concreta, però no aconseguim trobar una participació en aquest treball que ens ajudi, diguéssim, a formular una queixa sobre nosaltres mateixes, sinó que ens trobem que justament i paradoxalment es planteja destacar tot allò positiu que s'ha aconseguit amb la presència del Parlament quan no era absolut un requisit de la participació en el llibre. Evidentment podien doncs, valorar allò que volguessin. No tenim ni balanços fets per altres grups parlamentaris, ni tampoc tenim massa balanços fets dels moviments populars de què ha significat els últims cicles de lluita i la seva relació amb les institucions. Per exemple, dient això, si trobaríem segurament un primer terreny de dèficit. Un altre element que ens trobem és una manca de coneixement de la institució per part dels moviments populars i que sovint aquesta manca de coneixement es veu suplida per un coneixement que els hi ha vingut de determinades formacions anomenades d'esquerres que s'han especialitzat en fer relacionar els moviments populars amb la institució i evidentment han viscut aquesta transferència suposada de coneixement als moviments des d'una perspectiva molt concreta. Aquest partit polític, aquest espai polític que fa de corregir la transmissió a una institució és absolutament indispensable, és qui acumula l'expertesa, tu moviment popular em segueixes necessitant. I aquesta certa lògica clientelar que també han generat les forces
d'esquerres, sovint els moviments populars les repliquen en elles mateixes i hem tingut també una feina de desfer una cultura política i d'entelar que existeix per part de moviments populars en relació, sobretot a les esquerres, a les institucions. Ens hem trobat molt sovint per part de moviments o d'expressions locals, en molts casos, és que si no ho fem nosaltres ho farà iniciativa, i això sembla que sigui una cursa respecte a un espai polític en el que podem tenir determinades afinitats o coincidències o una base de suport comú, i som nosaltres a vegades també les que hem acabat caient en la rèplica, en fi de mirall a aquesta forma de relació que tenim amb determinades esquerres amb les institucions. També ens hem trobat que de vegades ens demanen que fem de corretja de transmissió d'unes demandes que rebaixen expectatives respecte al que nosaltres voldríem. Això també existeix. Els moviments populars, de vegades, amb una lògica possibilista, que també l'han tingut, o pràctica, dieu-li com vulgueu, ens trobem que tenien doncs, un sostre de demandes determinat, però que quan han vist la possibilitat de que s'aprovés alguna expressió en seu parlamentària, per exemple, que reculli les seves demandes, i això ha requerit que per ser aprovat es baixés el sostre, són els que ens han demanat que nosaltres accedíssim a aquest plantejament. Això també existeix i també ens hi trobem, per exemple, actualment amb el debat de la renda ciutadana garantida o ens hi estem trobant en determinats casos vinculats amb la repressió, una mica més delicats en aquest cas, o ens hem trobat, per exemple, tot el que ha envoltat la suspensió de la IBP o de la llei d'habitatge, que quan nosaltres preteníem anar a la taula d'habitatge a denunciar que es volgués suprir una llei suspesa amb una nova llei i que plantejar obertament doncs, desobeir aquesta suspensió, ens hem trobat sols, no ens han acompanyat per un moviment popular que no ha demanat desobeir, sinó que ha estat d'acord, per exemple, en reeditar aquesta nova llei. Què passa, per tant, quan hi està la institució representant part d'aquests moviments han d'assumir les renúncies que potser també estan plantejant els propis moviments. Quatre idees a tall de propostes. És el primer lloc, jo crec que espais com aquests no és que siguin indispensables perquè ens ajuden a reflexionar sobre què estem fent a les institucions o què estem fent als moviments populars, per tant, són absolutament imprescindibles. El que hem de fer de forma urgent i emergent és tenir una agenda de valoració compartida. La gent que té presència a les institucions, la gent que treballa als moviments, perquè ens superem cadascú els propis límits. Està la institució, no? Et pot emmarcar unes dinàmiques concretes i pots haver de tenir dificultats per identificar els teus propis límits, està els moviments també pot emmarcar en unes dinàmiques concretes i que sigui més difícil que tu te n'adonis dels propis límits. Per tant, doncs, és molt convenient que fem una diagnosi compartida de com ha estat aquest últim cicle de presència als carrers i a les institucions, com ens hem relacionat, com ens hem confrontat, com ens hem convençut moltes vegades i que, per tant, jo crec que estem en disposició i segurament més que cap altre espai polític de fer una valoració de què vol dir doncs, la feina institucional i de carrer, de com la veiem i de com la podem millorar. I en aquest sentit hauríem d'estar treballant amb mapes d'actuació compartida. Té poc sentit que les persones que venim dels moviments un cop entrem a les institucions siguem vistes com uns adversaris polítics o que nosaltres mateixes veiem com un alié a aquell espai polític amb el qual nosaltres hi érem. No? Per tant, doncs, convé elaborar un mapa d'acció compartida que ho fem amb certa facilitat en l'àmbit municipal, perquè és veritat que és un radi d'acció molt més acotable, però no ho estem fent en altres nivells d'intervenció política i segurament seria convenient no veure'ns com a meres corretges de transmissió, no veure'ns com espais que han d'estar doncs, permanent enfrontats, sinó utilitzar justament la confrontació necessària, l'encaix i l'harmonia que ha de ser en alguns casos per aconseguir el que segurament seran objectius comuns. Assumir, doncs, com també es deia en la taula anterior, que el repte és anar treballant en la generació d'institucionalitat pròpia i, per tant, el repte de dibuixar els límits de les institucions actuals és interessant, però sobretot hem d'estar dedicant energies i hem d'estar pensant quins serien els nostres models d'institució i quines serien les nostres institucionalitats pròpies en independència de que tinguessin arquitectura institucional també com la concebem actualment. I per últim, entendre que segurament el marc, el paraigües o el plantejament general que ens pot ajudar a fer aquest mapa d'actuacions
partides és tot el treball al voltant de la recuperació de sobiranies. Quan nosaltres ens plantegem una lògica de recuperar les sobiranies que ens han estat furtades, saquejades o directament robades o estafades, ens permet dibuixar un mapa d'actuació que té rèplica a tots els nivells d'actuació, no només al municipal, sinó al conjunt dels països catalans, per tant, a nivell de país, i en aquest sentit de la recuperació de sobiranies hauríem de tenir una agenda absolutament compartida unes i altres i veure com podem encaixar les diferents aportacions que en podem fer. I per últim, recordar que a vegades els moviments populars poden i han de voler actuar en clau de lobby, és a dir, grup de pressió per intentar aconseguir els objectius que persegueixen, però que segurament no tot el país s'expressa en clau de moviment popular d'una altra manera. No totes les necessitats materials que existeixen al país tenen la seva rèplica organitzada. I nosaltres, com a força clarament antagònica, només atendre les demandes que tinguin al darrere una organització o un lobby, que siguin els millors en els sentits com a moviment popular, hem de dibuixar el país a partir de totes les seves necessitats, tinguin o no tinguin rèplica organitzada. I per això hem de fins i tot desbordar la nostra pròpia lògica de moviments populars, desbordar la nostra pròpia lògica de límits institucionals i dibuixar el país des del projecte que nosaltres defensem, recuperació de sobiranies, institucionalitat pròpia, i haver de deixar de parlar algun dia del límit de les institucions i parlar que realment les institucions no han aconseguit guanyar-les.